Molt bones, humans, soc Antoni Yama i això són les notícies del manga de Bola de Drac. Però primer us volia agrair la gran acceptació que ha tingut el nostre primer vídeo de notícies, on esmentàvem a l'inici del nou arc. Així que cada setmana us anirem informant de totes les novetats perquè estiguis completament al dia del que succeeix. Per això us demano, si us plau, que us subscriviu, li dongueu a la campaneta amb totes les notificacions i li dongueu un like així de gran. Sí, així de gran. Perquè venen coses molt importants, tant com que aquest dia 20 de desembre es reprèn el manga de Bola de Drac Super. El que no sabem és a quina part de la història comença. Els rumors ens diuen que tot passa abans de la pel·lícula de Super Hero. Com veu veure el vídeo anterior, si no us deixo el link aquí a sota, es veia aquest anunci de la Beijan, on gràcies a la gent d'Aventura per Japó vam poder esbrinar que el nou arc començava al febrer, que en principi va després de la pel·lícula de Bola de Drac Super Hero, on veiem clarament en Trunks i en Son Goten amb un uniforme al més pur estil Gran Guerrer realment. Si ens hi fixem, veiem que el cinturó d'en Trunks té inscrit el número 1, el mateix número 1 que té en Gamma 1 al pit. De tota manera, no ens estranya que el dia 20 de desembre s'estreni el còmic, just un mes després de que la sèrie complís 38 anys. Què ens depara el futur? Tindrem una nova saga on també hi seran en Corpatit i en Son Gohan? On seran en Goku i en Vegeta? I en Broly? I el més important, què passa amb en Freezer? Aquesta nova transformació d'en Black Freezer dona molt que xerrar. Per aquells que col·leccioneu els mangas d'Editorial Planeta, que sapigueu que l'edició blanca sortirà en 2 mesos, mentre que el de la sèrie vermella, número 88, 89 i 90, sortirà el pròxim dia 23 de novembre. Continuen la saga de Granola i el succeís amb en Bardock. Esperem que totes aquestes novetats ens resolguin alguns dubtes. D'on venen els poders d'en Son Gohan vist? I en Corpatit? Quan poderós és el clan del drac aquest que pertany? Quins clans més hi ha a la raça namaquiana? Tots aquests dubtes semblen inacabables, però els anirem resolguent conforme vagin passant els dies. D'altra banda, agrair-vos moltíssim la presència i recordar-vos que ens seguiu a les nostres xarxes socials, Twitter, Instagram i TikTok. I amb un petó ben maco, un servidor marxa. I com sempre recordeu, més val la tècnica que no la força.